Bueno, jo soc Sofia Pariente i soc la directora de la Fundació. Tenim una escola d'idiomes, d'espanyol i català per a estrangers, però el perfil d'estudiants que tenim sempre són estudiants que venen amb unes facilitats, que poden pagar els cursos i tal, i bueno, la cosa es va desenvolupar fins que vaig decidir fer una fundació no només per a aquest perfil, sinó per tots els perfils i per poder donar possibilitats a la gent que no es pot permetre aprendre espanyol pagant els cursos. Els perfils que tenim són totalment diferents. Tinc els alumnes que estan fent doctorat, altres una carrera, i tinc altres alumnes mateixa classe que al seu país no tenen ni eso. Todos los profesores me gustan porque cuando yo no entiendo una palabra, se le pregunta, me explico bien, todo igual. Em sembla que ser voluntari per qualsevol cosa, per ajudar altres, té una recompensa personal, et sents útil, et sents que has ajudat a algú a la seva formació. A banda de les classes, també tenim algunes activitats culturals i d'immersió. Normalment intentem que siguin classes que estan relacionades amb el temari que veiem a les classes, però també solem fer alguna activitat relacionada amb alguna festivitat, perquè els alumnes també coneguin quines són les tradicions aquí a Catalunya. Jo crec que els nostres programes són apolítics en el fet que crec que tothom està d'acord que la base de la integració és la llengua i que la gent s'ha d'integrar. Jo crec que això és important. Vull dir, no és que és important, és que és la base de tot.